Hilarium és un festival de land art i instal·lacions efímeres que tindrà lloc del 16 al 18 de setembre a l'ermita de Sant Hilari a Cardedeu. La proposta neix de les inquietuds dels artistes Pilar Horts i Julio Borg i pretén compartir expressions artístiques en espais naturals. Hi ha tota una colla de gent que ens vam afegir en el projecte per diferents interessos i per diferents aspectes de la nostra, bueno, del nostre temps lliure, i els ajudem amb tot el tema de producció, de saber quins espais tenim disponibles, què necessitaran els artistes, una mica tota la part més, bueno, més tècnica i menys artística, segurament. El land art és una disciplina que utilitza la matèria trobada en la mateixa natura per crear les diferents peces, i un cop són creades, són deixades al lloc on s'han instal·lat, perquè amb el pas del temps les peces novament puguin integrar-se amb el seu entorn. Doncs consideràvem que el lloc més ideal, no, seria aquí Sant Hilari, no, perquè ja és un paratge preciós que tenim al poble, que per si sol ja és com un escenari com molt ideal, no? Té aquestes feixes, aquest entorn, les vinyes, no, els camps, i a partir d'aquí és quan va començar a sortir tota la idea. Bueno, hem fet una convocatòria oberta. Sí, i hem convidat també a 6 artistes coneguts que ja tenen experiència en el tema de les instal·lacions i que han participat arreu de Catalunya en festivals de land art. Entre ells hi ha la Ona Atrapat, l'Eduard Baulida, l'Enric Mauri d'aquí Cardedeu... I la Mireia Santop, De Barcelona. I també vindrà la Miren Doiz, que és del País Basc. Això com a artistes convidats, i l'Eliseu Guillamont de Cardedeu. Les obres que conformaran l'Hilarium seran totes seguint una mateixa temàtica, el canvi climàtic. L'art és utilitzat com a mitjà per conscienciar del mal ús que s'està fent de la natura. I l'ermita de Sant Hilari serà utilitzada no només com a espai d'exposició, sinó que serà també el lloc on els artistes facin residència des del dilluns 12, transformant l'espai en un lloc de creació. La idea una mica també és que durant aquesta setmana no només els artistes estiguin creant, sinó que durant la setmana també passin coses perquè el públic pugui venir. Hi haurà una taula rodona sobre art i paisatge. També el dijous, el mateix dia, a partir de les 5, em sembla, fins a les 7, qui vulgui podrà venir a visitar els artistes i preguntar-los sobre el seu procés creatiu. Bueno, i així, bueno, altres cosetes que encara les estem lligant, però la idea és aquesta, que durant la setmana també vagin passant coses. A més, per celebrar el festival, s'han elaborat peces de merchandatge que podran comprar-se a l'espai gastronòmic Tarambana.